El paro se ha convertido con la dilatación de la crisis en un problema casi endémico de la economía nacional. La tasa de desempleo, de hecho, duplica la de países que se hallan en la misma esfera económica de España, y por eso la creación de puestos de trabajo se ha convertido no solo en una prioridad, sino también en una necesidad acuciante. Sin un salario, los ciudadanos cada vez tienen menor poder adquisitivo, y eso en una sociedad capitalista es sinónimo de depresión ante la caída del gasto. En las comarcas de la montaña se lleva a cabo desde hace 10 años una iniciativa encaminada a acercar a los estudiantes que terminan su formación al mercado laboral. Bajo el título Foro E, el campus de Alcoy de la Universidad Politécnica de Valencia, el Ayuntamiento de la ciudad y por primera vez también la Mancomunitat del Alcoyà y el Comtat tratan de facilitar una salida profesional a los titulados de las comarcas. También por primera vez, además, Foro E adoptará una dimensión comarcal, con la salida de varias de sus actividades a localidades como Muro. El Foro Empleo que sempre s'ha fet en la ciutat d'Alcoi, l'objectiu és el mateix, però sí que volíem ampliar mires. Per una banda, tenim enguany la col·laboració de la Mancomunitat. Foro Empleo té la vocació de Mancomunitat, per tant, era interessant també que interactuara la Mancomunitat de tal manera que un dia, el divendres, Foro Empleos es traslladarà a Muro. És la 10ª edició ja del Foro Empleo. Avui en dia penso que és un tema molt important haver aconseguit ja estar 10 anys consecutius fent-ho, i sobretot per mi és molt important que són 10 anys, però 10 anys en els quals hem anat adaptant-se a les necessitats reals de lo que és el mercat. Hem anat canviant, hem anat fent canvis, com comentava Manolo. Per exemple, enguany tindrem una sèrie d'activitats noves que van molt enfocades ja al tema de xarxes socials, al tema tecnològic. Per exemple, començarem a treballar més el tema del LinkedIn, treballarem també temes d'emprendedurisme, que ja estem treballant-los en l'Ajuntament en altres àmbits. Anem a presentar també el que és un projecte que pensem que pot ser molt interessant, que es diu Directiu per un dia, en el qual els alumnes podran acompanyar un directiu real d'una empresa durant tot un dia per a veure realment què és el que estan fent com a faena. El foro se celebrará entre los días 7 y 11 de abril en varias localizaciones, entre las que se encuentra el Agora Alcoyana, las instalaciones del campus de la Politécnica en la ciudad y la Casa de Ferro de Muro. Charlas, talleres, jornadas específicas con especial carga para los emprendedores son solo algunas de las actividades previstas en un evento cuyo fin es acercar a los titulados a un mundo laboral al que parece complicado acceder en buenas condiciones. Hi ha hagut anys que ha sigut més gratificant que altres. Ara esperem que n'hi hagi més demanda d'ocupació. Això és un foro en el que les empreses i els estudiants es coneixen. Sent la formació dels treballadors un dels nostres compromisos en les nostres empreses. Al ser una empresa de servicis, recolzem la creació d'ocupació i les iniciatives encaminades a això, com l'organització d'aquest fòrum per part de la Universitat Politécnica de València. En PROD continuem dient de fomentar, que a dia d'avui és una gran necessitat, l'empleo com a mínim en el nostre entorn més real. Emprendedors que han eixit de la pròpia universitat o que han eixit d'aquest propi espai com és l'Àgora contaran el que és la seva experiència per a que els alumnes puguen veure que no és una cosa tan llunyana, és a dir, que gent com ells pot fer aventures d'aquest estil, com és muntar noves empreses. I també mantindrem activitats que estan funcionant, que ja portem diversos anys fent-les i que estan funcionant, com pugui ser el tema de les entrevistes de selecció de personal, és el que anomenem les activitats més clàssiques, l'autoempleo, el tema de buscar ocupació de forma més creativa.